Catalunya són 18.000 dones les que estan en risc de patir l'ablació perquè provenen d'ètnies que practiquen l'ablació. I d'elles, 6.000 són menors, menors de 14 anys. Moltes vegades el que fan les famílies és aprofitar els viatges a les vacances per tornar als seus països i anar allà a practicar-los l'ablació. Això està penat per la llei? Aquestes famílies saben, o almenys han de saber, que si practiquen l'ablació a les seves filles, encara que sigui fora del territori, quan tornin s'exposen a ser condemnats per fer-ho, perquè és una violació dels drets humans, evidentment. El que passa és que moltes vegades ho desconeixen, no? Per això hi ha un protocol a nivell de Mossos d'Esquadra, serveis de sanitat i educació per prevenir que això pugui passar, per informar i per prevenir-ho. Que l'ablació és prevenible, és una tradició de molts anys, però que ONGs que portem molt de temps treballant amb les comunitats i que ja ens tenen una certa confiança, podem treballar-hi, podem lluitar contra la pràctica. Tothom sempre pensa en les conseqüències immediates de l'ablació, que és una hemorràgia, que pot acabar amb infecció, que pot acabar fins i tot amb la mort de la criatura a la que li estan practicant l'ablació. Però també hi ha unes conseqüències a llarg termini, que són les fístules obstètriques, que són problemes amb el part, etc. I després les conseqüències psicològiques, que moltes vegades són més greus encara que les conseqüències físiques, no? Llavors, el primer és informació, perquè sàpiguen quines són realment les conseqüències que aquesta pràctica està tenint en la salut de les nenes. Informació també sobre el tema legal, perquè en molts països està prohibit i la gent quan entén que les seves lleis ho prohibeixen i que els poden condemnar per practicar-ho, moltes vegades ja pensen a canviar aquesta pràctica. I després hi ha donar suport a les dones que realment diuen jo no vull practicar l'ablació a la meva filla, donar-los suport. My mother reacted in a very negative way because it's the responsibility of each mother or every woman to ensure that all her girls are circumcised, because if they are not circumcised and if it happens that they get pregnant, the whole shame goes to the mother, and so it's a requirement. Les millors activistes que tenim sobre l'ablació són les dones que realment han arribat al convenciment que aquesta pràctica és dolenta i que la seva tradició no justifica les conseqüències que després té en la salut física i psicològica de les nenes i de les dones.